Bé, bona vesprada. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, al professor Ximo Farinós. Per mi és un orgull molt gran avui, que iniciem aquest cicle de conferències en el que, com ja heu vist en el que hem anunciat, el que pretenim és escoltar els que saben, escoltar les diferents versions, els diferents punts de vista, posar coneixement, perquè estem afrontant un temps, després del que hem patit, de grans reptes, però també volem transformar-los en que siguin grans oportunitats per a poder restaurar de la manera més adequada i aconseguir un barri entre totes i tots el més adequat possible per tindre una vida digna. Dic que és un orgull perquè jo, intentant estar un poc a l'altura de lo que representem i de lo que deguem de treballar en l'associació veïnal, procure conèixer i estar a prop de molta gent de l'acadèmia i en aquest cas Ximo. Me quedé molt sorpresa quan, després d'haver llegit alguna cosa seva que m'interessa molt, d'haver-lo escoltat i de més, m'enteré que és fill del poble, és veí nostre, nascut en Castellar, Oliveral, encara que no viu aquí, però el seu pare encara viu aquí. Per tant, me fa pensar en allò que diguem des de l'associació veïnal, des de l'inici, que Castellar Oliveral és territori, un territori molt especial, encara que no ho parega, però ho som, i som capital humà. Aleshores jo a Ximo el considero part del nostre capital humà en els seus sabers i demés. Anem a iniciar aquesta setmana, avui i el divendres, una sèrie de conferències. En tindrem una tercera en juny, la quarta ja veurem si la tanquem o no, per distintes raons, i descansarem juliol i agost, però reprendrem a treballar en tallers concrets i demés, perquè també sabeu que tenim l'oportunitat ara de treballar col·lectivament, entre totes i tots, el Pla Especial de Castellar Oliveral. Això ha sigut un procés llarg que s'inicia ja fa uns anys, en 2019, si no recorde mal, un empenyo que teníem en l'associació veïnal i treballar en les dues ferramentes que calia, que era primer fer una estratègia integral participada, que malgrat se va fer durant la pandèmia, està ahí i és un document oficial molt vàlid, que replega molts datos i l'opinió de tots. I després iniciar el propi procés. Ara el tenim en fase prèvia, se diu Maria José, perquè esta vespre també ens acompanya l'arquitecta que l'ha redactat. D'acord? Maria José? Bé, l'Ajuntament, això és una ferramenta de l'Ajuntament i correspon a l'Ajuntament donar els primers passos. Tant ells faran tallers participats en els que podrem tots dir, no quitar y poner aquello que me gusta o que no me gusta, sino en un cert criteri i coneixement, cada un anar aportant idees per a construir el millor barri possible. Aquesta és la intenció. Bé, dit això, per a que ens entengueu una miqueta, aquelles persones que potser no se relacionen tan directament en l'associació, ahir en un altre debat d'aquest tipus que tinguérem a València, me regalaren aquest llibre i vull llegir un pensament curtet d'un gran i bon amic meu, que crec que millor i més bonic no podia escriure-ho, el que jo també sent com a territori, per això estem tan implicats, no ara, des de l'inici, des de l'associació, en treballar tot el tema territorial per aconseguir les millores que necessitem. Ell parla que defensar el territori és defensar-nos a nosaltres. Jo també ho crec així, perquè no podríem haver edificat les nostres vides si no tinguérem un territori que ens acull i que ens cuida. I diu així: el territori, el terme, el poble, el barri, és l'espai
on es desenvolupa la nostra vida, on ens relacionem, ens alimentem, ens produïm, creixem i envellim. És el substrat material sense el qual res del que entenem com a vida, salut, amistats, llibertats, cures o democràcia poden donar-se. Per això m'agradaria referir-me al dret al territori com el dret previ que possibilita la resta de drets i per això el considere el més fonamental. Bueno, doncs és per reflexionar. Crec que des d'ahí podem apropar-nos a la nostra relació amb el territori d'una manera adequada. Vaig a llegir-vos el currículum de Ximo, perquè avui no tenim a qualsevol persona aquí. Li vaig demanar que ell me n'enviara un, perquè si jo us començo a parlar de Ximo, doncs no sé, m'ho hauria fet molt més llarg. Bé, el professor és catedràtic de Geografia de la Universitat de València, és membre fundador de l'Institut de Desenvolupament Local de la Universitat de València, és investigador responsable del grup d'investigació de Gobierno Local y Desarrollo Territorial Sostenible, actual president de Fundicop, des d'abril de 2019, director de la Càtedra de Cultura Territorial Valenciana, des de 2016, autor de més d'un centenar de llibres i artículs que reflexen l'interès de l'autor per la planificació del desenvolupament territorial sostenible i la governança. Entre els seus últims treballs n'hi ha molts, n'hi ha un que podeu accedir i descarregar-se, que és la guia per a la governança efectiva del territori. Ordenación del territorio y medio ambiente, territorio y estados... Bueno, si entreu al seu currículum paga la pena. A mi m'agraden molt uns treballs que sí que els conec una miqueta, el paper del territori i de les polítiques territorials de l'estratègia de recuperació, transformació i resiliència més adequat per a aquests temps impossible, l'ordenació i gestió del territori en temps de transició més adient a l'estat actual impossible. És coordinador de redes d'investigació entre Europa i Latinoamèrica, miembro fundador de la Red Iberoamericana de Observación Territorio RIDOT en 2018, de la REGIAL 2010 y miembro del Comité Científico de REDETEC de 2014, asesor en foros y organismos que traten el desenvolupament en la pràctica diària. Algunas de las cuestiones trabajadas desde el ámbito académico, Proyecto TERCO, CADET, SPON, ONVERROD, proyectos INTERREGMED o OTREMED, Inflower, més recentment. En el projecte SPON sobre ciudades medias y pequeñas de la Presidencia Española del Consejo Europeo, todo ello en el marco de la Unión Europea. Ha participat en la preparació de distints plans d'ordenació del territori subregionals de la Comunitat Valenciana i en la redacció de l'Agenda Urbana Valenciana. Ponent i professor convidat en diversos congressos, seminaris i programes de postgrau en diverses universitats europees i latinoamericanes, així com un investigador responsable o membre d'equips en més d'una trentena de projectes competitius i convenis nacionals i internacionals. Molt humil d'ell passar-me aquest currículum, però no podíem tindre per a iniciar aquestes conferències una persona en més coneixement. Li vaig demanar que ell triara el títol d'esta conferència i va triar el títol Recuperació i resiliència de castellà agroliberal en el seu entorn. Perquè nosaltres, com a poble, hem de tindre coneixement i consciència de l'entorn que ens envolta per a saber viure en garanties, per a tindre consciència del risc, per a tindre consciència de la prevenció i per a tindre també estima al territori que tenim. Ximo, moltíssimes gràcies una vegada més i ara t'escoltarem a tu, que és l'important. Gràcies. El que vulguis. Molt bé, bona vespre a totes i a tots.
sempre que a un li presenten i es comencen a llegir el currículum, és una arma de doble filo. Per una banda és que avorreixes el personal, en segon lloc esperen molt després de veure un currículum que de vegades pot pareixer inflat, però és el fruit de tots els anys de treball, amb la qual cosa el currículum a soles ve a demostrar si uno treballa tots els dies un poquet el bé que uno es fa conforme passen els dies. Bé, és cert que sí que he tingut l'oportunitat de poder connectar en diferents esferes a nivell nacional, internacional, latinoamericà, europeu, que és el més còmode, més sentit. En la universitat vinc treballant des dels anys 90, encara que consolidat des de l'any 97, i catedràtic des de l'any 2011. Soc fill d'este barri, com diguem, d'este poble, que no és poble però no deixa de ser, que de vegades vol ser dos pobles en lloc d'un, i que realment fa temps que ja me n'anir de la casa d'on vaig néixer, però torno tots els caps de setmana perquè la conciliació familiar paterna d'aquestes persones que aguanten el que no està escrit, perquè són de la generació de la guerra i el que no mata la guerra no n'hi ha ningú que ho mate, doncs ahí estem. És a dir, que tinc un contacte des d'aquest punt de vista de lo divino a lo humano, des de l'àmbit acadèmic i la reflexió, de volar o sobrevolar i pensar a la realitat més cruda i absoluta, que és la familiar i també la del territori, perquè quan uno és xicotet i ve d'una família en part que és llauradora, com era la família de ma mare, doncs la família tots participàvem en les tasques habituals de les collites, de les sembres, l'arròs, la barrejar, el birbar, en fi, totes aquestes qüestions. Tot això me va donar una base, jo crec que prou inductiva, molt empírica, sobre la qual vaig triar una professió, que és la de geògraf, que vaig anar desenvolupant en un àmbit molt més teòric, que era l'aspiració que jo tenia de tractar d'explicar les coses des d'un coneixement el més científic possible, en tota la dificultat que això entranya. Bé, això és una manera de presentació per a dir-los que me sentisc honrat d'estar en casa. No sempre és fàcil tornar a casa, no sempre és fàcil explicar les coses que uno pensa en casa, perquè, diguem, els filtres moltes vegades no són el mateix o els mateixos. És més fàcil treballar a nivell europeu, des de luego, ja el seu guió, però bueno, n'hi ha que arromangar-se i ficar-se al guaret o ficar-se al tall. I això és el que tractava, suposo que mal que bé, fer, perquè tampoc és que he tingut massa treues de polir o d'arrodonir la presentació. Li comentava a Maria José que l'estava acabant fa una hora i mitja, aproximadament, abans de vindre, i en realitat el que venia a contar-nos d'esta forma introductòria, perquè se suposa que n'hi ha hagut moltes reunions, han assistit a moltes activitats. Me consta que en part l'associació de veïns ve treballant dur des de ja fa alguna dècada en aquestes qüestions, i en el tema de la dana suposa que s'han escrit moltíssimes coses. És a dir, i crec que la lletra ja se la sabem. És a dir, ara sols falta tocar la música, que això és un poc el més complicat. Què es puc contar? Miren, jo havia pensat, sense entrar a massa detalls ni avorrir-los molt, i també donar la possibilitat de que me pregunten o obrir un torn de debat a posteriori, que sol ser el més interessant i a lo que no n'hi ha quasi mai temps, i m'agradaria que sí que siguera possible poder discutir. He organitzat l'exposició en 4 punts molt concrets, que són quines són les condicions físiques que expliquen el que ens ha passat, en això la meva formació geogràfica i el coneixement del medi físic i de les dinàmiques atmosfèriques i geomorfològiques ens donem prou. Una segona és parlar exactament del lloc on estem. Castellar Liberal és el que és perquè el Pla Sur l'ha convertit en el que és, vull dir, igual que altres llocs. És a dir, també n'hi haurà que atendre un poquet a la història urbanística i els processos que s'han anat desenvolupant al llarg del temps. Part del que ha passat no s'explica per els fluxos, diguem, de la dinàmica hidràulica habitual, sinó que està motivada, ja vendrà, m'imagina, que van portuguès i altres companys que han treballat
en este tema com el lli del riu Túria el que fa és trencar determinades escorrenties, doncs això manera que la saleta es partix, acaben regolfa, baixa cap avall, seguint la pista, etc. Tot el que segurament vostès tenen en la memòria de lo que va passar aquell dia 29. Però hi ha moltes més coses, vull dir que la història és llarga, això se remunta a temps molt llargs, perquè no sols estem parlant del tallar el barranc de la Saleta quan entra en el Daia, sinó que estem parlant potser de com estem tractant de modificar els diferents barrancs que tenim a la part sud, el que se diu la conca del Pollo, la de Torrent o la de Picassent, o la de Tramusser o altres, que a vegades són zones endorreiques. Endorreiques significa que són zones que no tenen eixida. L'aigua va a parar a un fondó o va a parar, diguem, a un clot. I després, quan li pareix, se'n va. Però no ha hagut des de sempre una evacuació natural que realment estem interessats, alguns, en que estigui canalitzada per a que totes les aigües vagin drenades en una determinada direcció. Això no és molt natural, no és natural, però lògicament el que es vol és fer-ho artificial perquè l'ocupació que hem fet des de l'any 66 en el pla de València d'aquell any, el Pla Sud, els condena perquè no s'ha controlat bé aquest procés i ara estem en el que estem. És a dir, de sobre conegut. Parlaré o mostraré algunes imatges. Quines solucions podem trobar? Jo crec que les solucions estan més o menys qui més i qui menys arriba, com es diu, de l'escola sardina, tots volen demanar un poc, aprofitar que Pisuerga pasa por Valladolid, pues que quiero más esto, que quiero más lo otro, quiero más presas, quiero más no sé cuántos. Bueno, anem a veure què és el que necessitem de debò, i quines serien les combinacions de respostes o receptes, quina fórmula magistral que no sigui estandarditzada, sinó que estigui adaptada a la pròpia territorialitat de cada pacient territorial, el que cada un necessita, entenent que estem en un sistema territorial. I tot això ho podem plasmar en diferents moments o en diferents escales. La concepció de tot aquest territori, d'ahir que jo parlara de Castellar-Oliveral en el seu entorn, perquè Castellar-Oliveral què és? És això, però està rodejada de diferents poblats i està rodejada de diferents i molt poderoses infraestructures que ens condenen a determinats processos o connectivitats o realitats. Aleshores, això hi ha que tindre ben clar. I finalment, la qüestió és i qui ha de fer tot això? És una pregunta del milió. Quan estem a la universitat ens demanen les solucions perquè són experts o, si la funció de categoria, som científics i per tant són els que podem acreditar una certa experiència o evidència sobre la realitat, cosa que també des del punt de vista filosòfic hi hauria que discutir. Però el cas és, segurament, crec que coincidim quasi tots en el diagnòstic i en les propostes de les mesures que se podrien prendre. Altra qüestió distinta és qui les pren i com. I això afecta al tema de la governança que, com alguna de les persones que està així present sap, jo he treballat, no sé si dels primers en Espanya des de l'any 2004, en un projecte europeu que justament es comencia a treballar per aquell any com a lead partner o el jefe de fila d'un enorme projecte de 50 equips, 30 equips de 29 països. És a dir, que la qual cosa t'ensenya, si eres tonto o listo, treballant amb tanta gent, algo se te pega. És a dir, que d'ahir sí que se poden treure algunes conclusions. Bueno, anem per parts, per no fer molt llarg. Quines són les condicions hiperextraordinàries o superextraordinàries que se van donar en aquell moment? Vostès ja saben que si plou poc, però quan plou, plou prou. Això tot el món ho sap, clima mediterrani, extrems, tal i qual. Lògicament, ara la situació cada volta és pitjor perquè en el canvi climàtic, encara que diuen que no existeix, la veritat és que l'evidència demostra que la temperatura del Mediterrani cada volta està més disparada, de la qual cosa és una bomba energètica, és que com menjar-te un dàtil, no? Pot ser anar a fer bicicleta perquè partix de sucre i el pots cremar. El Mediterrani és el mateix, te carrega una quantitat de calor impressionant que el que fa és motivar l'escalfament de les masses d'aire que arriben a la costa, com sempre han arribat, pugen per els relleus, se'n van a l'atmosfera alta i a partir d'aquí plou el que no està escrit. I això és la típica situació de gota freda que ara es diuen danes, perquè també li han canviat els noms per no avorrir-se. És a dir, una depressió en altura, una baixa pressió.
Això significa que pot ploure un mogolló en molt poc de temps. El problema no és que ploga molt, el problema és que ploga molt en molt poc de temps. I això és justament el que ha passat així en la dana en el dia 29. I què és el que passa exactament? Fonamentalment, que hi hagué una dinàmica atmosfèrica que va possibilitar la formació o l'autoformació de famílies de borrasques en altura d'una forma continuada, una darrere l'altra, sense que es manejaren pràcticament a la vertical. Això significa que estigui plovent sobre el mateix puesto sense parar. És a dir, estàvem baix d'una dutxa. Una dutxa que era de 184,6 litres per metre en un quadrat en una hora, per a un acumulat total en turis de 700 mil·límetres al dia. Recorden la riuada aquella de l'any 57, del màxim històric que s'havia replegat, estava, crec recordar, que en Xàbia en 2000 i no sé quants, així 700, no? El problema d'ací és que les serralades prelitorals i Torís estan així al costat, no? Les pots veure quan vens des del port de València en direcció a la pista de Silla, no? És a dir, pots veure les muntanyes, de tal manera que la precipitació hiperextraordinària es comença a escórrer cara avall, cara a la plana, no? I això això no te dona temps a reaccionar, és a dir, això dura en ocasions menys de 2 hores, no? Amb la qual cosa ja els experts que saben que fan models hidrològics ja tenen prou clar que l'Horta Sud no s'inunda per el barranc de Xiva, per el que plou en Xiva, millor dit, i en Xest, sinó que s'inunda per tot el que plou en la part de Picassent i com revolva cap al Pollo, i això el que fa és fer esclatar la capacitat de drenatge. Els cubicatges són molt diversos. N'hi ha gent que és prou conservadora i que diu no, sobre 2.400 o 2.800 o no sé quants. N'hi ha gent que està fent ara models a la Universitat Politècnica que estan parlant de 4.000 i pico, de 6.000 i pico o fins de 1.000 i pico. És a dir, tot això és el que estan ara tractant de modelitzar. És a dir, això és la qüestió, que plou d'una forma realment extraordinària per lo que habitualment plovia. A més, se troben la fam i les ganes de menjar, perquè el territori no està ben acoplat per a poder suportar tot allò, perquè ja se portaven mal transformant territoris quan no havia, diguem, tota aquesta caracterització tan extrema. La següent qüestió és la geomorfologia litoral. Així tenen dibuixades, no sé, crec que no les veuran, però n'hi ha diferents conques dins de la part sud de l'Horta de València, perquè així s'inundem tant l'Horta Sud com en el cas de la Ribera. En el cas de la Ribera i el Gemesí, bàsicament és pel Magre, i és perquè el forat està a punt de rebentar i el que tenim que fer és desaiguar, tenim que obrir comportes perquè si no teníem por que passara altra pantanada. I això és el que provoca que s'inundarà el Gemesí. En realitat no plou així, ni així ni allà. El que passa és que plou a la part de dalt, plou molt. No sé si som conscients del que significa ploure 107 litres per metre quadrat en una hora. És a dir, serien ficar, imaginen en un metre, que són, potser en una hora es comença a ploure i t'ompli més de 10 centímetres d'altura. Ara vostès pensen, i ja es comencen a sumar metres quadrats. Quan tens 10 metres quadrats i ja tens 10 centímetres, tens un metre cúbic. Un metre cúbic són 20 litres d'aigua. Si està en pla no passa res, però si està inclinat es comença a córrer. I des del punt de vista de la enginyeria hidràulica, tot allò que passa de 0,7 i un metre cúbic per segon de velocitat ja és considerat risc. Ahir ja més val que t'apartes, perquè la perillositat que ve associada a aquest caudal ja és imparable, imagines. Què és el que estan fent així en la pista de Silla? Estan alçant la medianera, el que és la mitjanera de la pista. Per què? Perquè fa de barrera com altres tantes infraestructures que fan barrera. Bé, nosaltres tenim aquesta realitat i no és nova, no és d'ara. Vivim en una planura litoral que ha sigut colmatada en base precisament a totes les riuades, és a dir, Benetússer i Olar, o tot el que és la plana de l'Horta, com també altres, la de Múrcia o altres, és el resultat dels avenaments, dels al·luvions que han vingut per part de totes les riuades. Tota la ribera prové des del port de Càrcer cap avall, de tot el que vomita el riu Xúquer. I el cas de l'Horta de València, tot el que vomita el Túria i tots els afluents, o el sistema de drenatge que tenim en la nostra àrea, que habitualment el que feia era
desembocar no tant en el llit del riu com en la part d'ací del sud de València el que feia era abocar, estendre's, és dir, derramar-se a través dels diferents territoris i municipis al voltant de l'Albufera i al llarg de l'Albufera, que és un poc l'escorrentia natural. I aquest seria el procés que hem tingut geomorfològica, hidrològicament sempre. El problema que tenim és que això s'ha canviat, és a dir, hem començat a transformar molt el territori amb la qual cosa aquestes dinàmiques naturals que abans sempre han hagut inundacions. Si vostès van allà al Sant Pío, al Carlos V, al museu i veuen l'exposició d'impressionistes, veuen aquella figura de la dona d'impressionista en l'any 1900, no me'n recordo el nom del pintor, si era Pinazo, és a dir, aquell que anava al Santa Xiquet per a que no s'ofegara. Des del segle XIII n'hi ha cròniques de que València s'inunda. És a dir, això no és nou. No hem d'assombrar-nos que això passi perquè tots nosaltres, en la nostra memòria, jo soc major però no massa vell encara, però jo ja he patit més d'una inundació en casa i hem desgotat més d'una vegada en casa. És a dir, això és recurrent i si mires la toponímia també t'indica on estàs. El Sona, Albufera, Alter, Rosquil, Devesa, Font d'en Corts, Font de Bonet, Font de Macià, Font de no sé quantos, Horta, Mareny, Marchal, Perelló, Perellonet, Ribàs. Tots són topònims, paraules que tenen un cert contingut geogràfic respecte d'una zona que és una zona mixta, de transició, conforme te'n vas més cap a dalt, és més d'horta o de terra ferma, conforme te'n vas més a la costa, és cada volta una combinació de marxals, marenys, buferes, restingues, deveses, és a dir, tot això no recordo, no sé si he ficat el saler, però el saler és altre topònim, és a dir, de com entra i l'aigua i com evapora i fa les salines, en fi, tot això. Per tant, això és el nostre context. El context en el que estem també castellano-liberal, el natural, perquè després vindria l'artificial, que són totes les infraestructures que es van fer a partir de l'any 65. Què passa en estos sols, diguem, d'al·luvió, d'horta, o de marxal, o de platja, o d'albufera, o de restinga, la restinga és el cordó que tanca l'albufera. És a dir, tot això crea un ambient que és en el que vivim i que realment presenta uns usos prou intensius. Per què? Perquè l'agricultura és rica, treballem per al mercat d'exportació, generem una economia molt dinàmica, exportem als països europeus, fiquem les fàbriques que estan relacionades amb el sistema productiu, ve el turisme, construïm l'autopista del Mediterrani, acabam volent fer les autovies i bla, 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 bla. És a dir, quan mira l'ortofoto, aquesta imatge satelital, i veu el que n'hi ha en la zona en la que visquem, allò està petat. Està dinamitat, el territori està dinamitat de tanta transformació artificial per als usos que se li donen al territori, perquè és hiperatractiu, no per res, és que tenim l'avantatge que tenim un bon territori per a poder explotar-lo. I allà apareixen els conflictes d'usos. I les avarícies o, diguem, les polítiques que no tenen mesura sobre determinats aprofitaments. Aquí això ha sigut el problema. Per tant, ha hagut una forta transformació del sistema natural de drenatge i ha tingut molts forts impactes. Tradicionalment, els impactes sobre l'economia i les persones eren menors, històricament. Per què? Perquè no n'hi havia tanta indústria ubicada sobre el territori, perquè no n'hi havia tanta vivenda o tanta equipació en el territori, no n'hi havia tanta conurbació que no deixava passar l'aigua en el territori, i la gent, a més, sabia un poc en quin lloc vivia. Venia la riua i la senyora estava en casa, el marit estava no sé on, i agafava el xiquet, agafava la gallina, se l'apujava a la cambra, pegava una massà, obria la paret de la part darrere, obria la porta i l'aigua corria, i baixava i quan s'anava tornava encara baix. No és res nou. De la mateixa manera que ho fan els pobles en l'Amazones o que ho fan en el sud-est asiàtic. La gent sap de lo que parlava, sap de com vivia i a lo que s'enfrontava.
Sin embargo, a dia d'avui la cosa és molt diferent, no? És a dir, els impactes són molt grans i realment no sols sobre l'economia, perquè se calcula que un 0,3 del PIB nacional és l'efecte negatiu econòmic que ha generat la dana, i les inundacions bàsicament en la zona sud de l'Horta, i a més el que és inconcebible en una societat adelantada com se suposa que hauria ser la nostra, perquè ja tenim sistemes d'alerta constituïts des de la pantana de Tous de l'any 82, configurat, testat, aprovat, i diguem en funcionament darrere de les inundacions de l'any 87, que seguia la pantana del 82, que sin embargo incomprensiblement no han funcionat. Abans era digital, anava a dedo, anava per Radio Makuto, anava per, com es diu això, el walkie-talkie, i sin embargo a dia d'avui que tenim tota la tecnologia resulta que això no arriba. Són coses sorprenents, però és el que ens toca viure, per a que sàpiguen vostès discriminar entre el que és nou, el que és diferent, el que és incomprensible i el que sí que és comprensible perquè no és nou i se pot buscar un poc l'origen de les qüestions. Tenim molta informació, això és de l'Institut Cartogràfic Valencià, i com se situem i quin és el nivell de l'altura que té aquesta inundació. Nosaltres en Castellar Liberal patirem relativament poc, uns puestos més que uns altres, però mirant les xifres escassament passa del metre. En el Daia, que estigui l'altre dia en els estudiants i tal, estaven quasi en 3 metres o en 2 metres i alguna cosa segons les zones. Anaves per el carrer i el que veies és que l'aigua estava per ací. És a dir, per a persones majors, grans, etc., que no tenien mobilitat. Poden sospitar vostès tot això el que significa. Segon punt, és a dir, si ja hem vist la part més natural, anem a entrar en la part, diguem, més de transformació urbana. I així voldria fer un poquet d'història, des del punt de vista de la planificació urbanística. Les ciutats, mal que mos pese, o mal que la gent no vulgui fer-ho, han d'estar planificades. Això ningú s'ha estranyat mai. Se fa des del segle XVI, quan colonitzaven Amèrica del Sud, dissenyaven ciutats en crucero. També teníem els millors arquitectes de ciutats defensives per a els pirates del Caribe, que tenien tot un sistema de defensa de muralla en les costes caribenyes per a defendre's dels corsaris anglesos, no britànics, però anglesos en aquell moment fonamentalment. És a dir, i hem tingut una de les lleis més avançades des del segle XIX i la de l'any 1956, llei del sòl. És a dir, que realment sí que hem tingut unes experiències de planificació, independentment de la història i del moment polític, jo crec que prou eficients o relativament interessants o defendibles pel context en què es donaven. Què és el que passa en el cas de València? Bueno, en l'any 46, que n'hi havia un intent per part, fet un poc d'història, l'any 46 és l'any de la primera autarquia després de la Guerra Civil en el predomini del falangisme dins del govern de Franco. A partir del 56 això se canvia per els desenvolupistes de l'Opus Dei. En l'any 46, que era aquest primer any de l'autarquia, el feixisme, una gran llei libre, tenia una concepció molt orgànica del territori. És a dir, el que feia era articular que cada territori, cada part del territori poguera jugar una determinada funció, com un cos. És a dir, tu penses, tu treballes, tu sostens, tu corres. És a dir, cada un tenia la seva distribució. I ahir es va formar una primera proposta de pla del 46 de València i su cintura, que realment mai tingué un desenvolupament adequat, sobretot perquè el moment era difícil i el pla d'estabilització del canvi de govern del 56 i el pla d'estabilització del 59 el que va promoure és olvídate de estas cosas y vamos a crecer porque los americanos nos invierten al Banco de Reconstrucción, Fomento y Desarrollo, ahora, hoy en día Banco Mundial, y lo que nos interesa es coger el dinero y empezar a correr, construir la autopista del Mediterráneo, que es la salida para exportar a Europa los productos del Mediterráneo y bla, bla, bla. Sino que todos corriendo anem a fer una planificació que no és tant metropolitana,
que seria València i su cintura, perquè València és una ciutat que se desparrama sobre l'horta contínuament, no? És a dir, València creix sobre un espai natural sobre el que s'ha assentat sempre, no? Que ha sigut un territori hostil, però que en algun moment comença a ser domesticat mitjançant tota una sèrie de tècniques, no? Que diguem es comencen a perfeccionar a partir del segle XVIII, no? Però bàsicament València creix a partir del principis del segle XX, no? Associats a l'agricultura comercial, fonamentalment d'una classe burgesa no massa industriosa, però sí molt comerciant, no? En el que s'exportava a través del port de València, no? Les coses van canviant un poc a partir del XX i tal, però bàsicament teníem una ciutat que treballava molt ben integrada en el seu entorn. Miren, com a qüestió, curiositat, diguem, d'eruditat dels planificadors, no? Tot això que a dia d'avui se parla de la infraestructura verda i de la connexió, no? I de los conectores ecològics i l'apertura al campo i no sé què, tot això estava ja inventat per els alemans en el Plan de Bonn, que és el que copiem nosaltres en aquest pla del 46. No? Les cunyes, la ciutat creix i entremig d'aquests sectors que són els que connecten en els barris o en els pobles del costat de la ciutat. València, com Barcelona, no deglutixen els municipis que tenen al voltant. Madrid sí que absorbeix, no? Vallecas, el Pozo Riatamunto, Santa Elena, és dir, tot se convierte en Madrid. Per això és el municipi que té més habitants d'Espanya, més de 3 milions, perquè s'ha menjat a tots els al costat. Madrid i su alfoz s'ha convertit en la villa de Madrid. Però València no. València respectava la funcionalitat de cada poble en els seus camins rurals, perquè ja sabem vostès que des del segle XI i després en el Conqueridor hi havia el dret d'aprofitament de les aigües del riu Túria per la séquia reial de Montcada i la tira de comptar i poder vendre l'agricultura i els productes agraris a la ciutat. Cosa que ha donat lloc als mercats, en fi, a tot de Marca València, tot això que encara continua a dia d'avui. Això era un poc la història en aquell moment que tracta d'organitzar-se d'una forma coordinada entre els diferents municipis de l'àrea metropolitana que podríem dir avui. L'àrea metropolitana és una concepció moderna. La inventen els americans quan entra l'automòbil. És a dir, és la distància que una persona fa per anar de casa al treball tots els dies, els commuters. L'àrea d'influència és el que se denomina àrea metropolitana. Però llavors, en el 46, parlàvem de València i su cintura. No prospera. Sí prospera, en canvi, un altre pla en l'any 66, que va molt més orientat al creixement d'infraestructures i al creixement econòmic i en el que s'incardina, després de les inundacions, de la inundació de l'any 57, s'incardina tard i car, no? És dir, tard perquè tarda molt en fer-se i car perquè no ens finançaven, sinó que se pagaven aquells segells del Plan Sur, no? Si se'n recorden encara que era una part. Ens feren aquest riu, que veiem ara quantíssim i anem encara en direcció al Cor d'en Corts, i allí tens tot aquest nou gir del riu Túria, que el fa una empresa de Xirivella, el fill del qual arriba a ser conseller i una persona molt important en este govern valencià, del qual tota la riquesa d'aquella família prové en part de tot aquell negoci que se va fer en aquell moment. És a dir, perquè necessites molta maquinària, infraestructura, etc. Per a que vegin vostès que no n'hi ha res massa nou del tot en esta vida. Tot se pot anar estirant si uno vol. Tot se pot anar estirant o no vol. Això què va suposar? Miren, el que va suposar des del punt de vista del territori significa que la major part del creixement urbanístic, no sols de vivenda, sinó d'instal·lació per a les activitats productives, industrials, etc., se fan al sud de la ciutat. El centre de gravetat de la ciutat ja s'havia canviat des de la plaça de la Verge i Saragossa cap a la plaça actual de l'Ajuntament amb el nou riu, però amb el nou l'estació del nord. Posteriorment encara va recular més cap al sud, mentre que la part nord se conserva d'una forma més prístina. Molt de creixement urbanístic, molta conurbació, moltes infraestructures, molta part de vivenda social i no social per a la gent que venia a treballar en els polígons industrials,
no massa qualitat urbanística, pensem, per exemple, Parc Alcosa, sense anar més lluny. Arribem a una situació en la que se trobem un espai ocupat i conurbat, pensem Manises o Quart Manises-Mislata, és a dir, tot seguiu, tota la conurbació, sense espais, una connectivitat relativament dolenta, tot aquest creixement al voltant de la carretera Guiscarà-Alacant, la pista de Silla i la Nacional 3 que va a Madrid, és a dir, tot s'acumula més o menys en aquesta zona d'una forma relativament poc cuidada, poc elegant, poc meditada. Això, quan arriben a l'any 88, arriben i diuen, escolta, això de veure com tenim aquest desastre, no podíem pensar en com ficar-nos d'acord entre tots els municipis per a saber com podríem repartir-se un poc el tinglau i arreglar el desaguisat que han fet, i aleshores es crea un Consell Metropolità de l'Horta que va morir per inanició a partir de l'any 93, i en l'any 88, que és el que m'interessa ressaltar-los, és l'aparició d'un document d'ordenació, de planificació, que eren les normes de coordinació metropolitana, que bàsicament establia ja les zones que podien ser inundables i aquelles on se tindria que reordenar un poc el regiment urbanístic. Com els dic, com passa en moltes ocasions, aquest tipus d'instruments al final no tenen l'efecte que deurien de tindre. El resultat de tot això, i és on anava a parar, és que finalment la part sud, tot el que mira al sud del cau del Nou Llitúria és un espai més o menys de sacrifici, diguem, de poca qualitat respecte a el que podríem trobar en altres àrees, en el Pla de Quart en l'oest i el que podríem trobar en el València Nord o en l'Horta Nord a la part de dalt. Això seria un poc la situació i quines són les motivacions o les causes que tenim per a que això sigui així. Com busquem solucions? Perquè, clar, el que està fet, en fi, no podem agarrar un taladre, agarrar tot allò, ficar un helicòptero d'estos de la guerra de Vietnam, enganxar-los i traslladar tot el problema d'un lloc a l'altre. Nosaltres no podem desplaçar activitats econòmiques, població, economia, infraestructures, en fi, de 400.000 persones. És impossible poder traslladar això. I aquí es començarà a buscar altre tipus de gestió una mica més d'acupuntura. És a dir, com podem anar tractant de solventar problemes. Com pot fer això? Miren, tenim, des del punt de vista de les zones inundables, que és el problema que estem abordant en la xerrada, ja tenim una sèrie d'informacions cartogràfiques. Bé, és cert que són incompletes i que estan desactualitzades per diverses raons, que no vaig entrar, però s'ho podria discutir. Des del punt de vista, diguem, de l'ordenació del territori, tenim un pla d'acció territorial que es diu sectorial, que el que te dona és una classificació de tipus de sòl segons la seva capacitat de ser inundable o no, en 6 nivells. Se calculen en base a uns criteris que estableixen els hidròlegs de 100 anys de recurrència, una probabilitat del 10%. A dia d'avui això jo crec que està completament desfasat perquè, com veuen, això és una imatge del visor de l'Institut Cartogràfic Valencià i Castellaró Liberal no pareix que tinga una afecció ninguna. Això és el que teòricament és el que passava en el Barranc de Xiva o en altres llocs, perquè és una aproximació, se va fer l'any 2003, se va actualitzar el 2015, però ara estan ja modificant disseny i a més en models tridimensionals. És a dir, anem a passos agegantats perquè arribarà un moment en què sabem reproduir i jugar de la mateixa manera que quan vas a comprar a l'IKEA i te fan la modelització de com te queda l'habitació en funció de si l'agafes blau, roig, negre, en tela, en speech o tal, arribarà un moment en què nosaltres farem el mateix quan anem a mirar un visor cartogràfic per modelitzar exactament quins són els efectes de si jo col·loque una barrera, el flux com es modifica. Perquè, clar, el Patricova el que permetia és dir, a soles en la zona 1 no es pot edificar, però en la resta, si vostè fa obres d'adaptació, etc., que procuren seguretat a l'espai que va a edificar, doncs podria fer-ho. Però, clar, si tu poses una barrera o fiques una tanca protegint una indústria, potser el que estàs obligant és que l'aigua, en lloc de quedar-se en el polígon, se'n va aixecar al poble i t'inunde les cases que hi ha al poble, cosa que és el que ha passat en molts casos. Per tant, tenim que jugar en una visió un poquet més sistèmica de modelització. És a dir, no s'han ajustat
no eren els més adequats per a poder respondre a una situació que era absolutament extraordinària i que no estava prevista en aquests termes. Això significa que des del punt de vista del mètode s'han d'idear altres metodologies per a fer mapes de risc. En això s'està, els holandesos tenen una experiència i caminen en una direcció, així la Politècnica i els catedràtics d'hidràulica, que són dels millors que tenim en Espanya, com Marco al cap, crec jo, tenim Félix Francés o altra gent, gent que ve treballat en els seus equips i que va fer tots aquests esforços. Tenim un problema també molt important, i és que a l'hora de fer les medicions i poder modelitzar i estar al tanto del que està passant, se va formar ja des de l'any 82 un sistema que és el SAI. Ana Camarasa, quan feia la tesi doctoral de Formateu, es comença a treballar en l'empresa que ficava els SAIs per a poder medir. Els SAIs estan on estan i ara la xarxa s'ha completat i la informació és superautomàtica i són testics que te van agafant el volum de l'aigua en cada moment i va a un centre de control que te diu el que està passant. Però això passa, diguem, en els rius grans. El problema és en els barrancs o en les rieres o en els riuers petits, els xiulets. Això què significa? Significa que això són els que més ens interessen, perquè el que ve del pollo, el que ve de torrent o el que ve del gallo, això qui ho medeix? I això a qui li correspon medir? La legislació està clara respecte de què és competència de cadascú. El que passa és que també assigna un xoc de confusió. Els barrancs, en la majoria de la seva ubicació, corresponen al Servei de Protecció Civil de la Comunitat Valenciana, que abans depenia del delegat o del governador civil, però quan se fan les transferències de les competències passa al Centre d'Emergències de la Generalitat. És a dir, ja està. Cada un podrà fer-se les idees i els argumentaris i les defenses que vulgui, però suposa que la senyora jutgessa de Catarroja crec que té algunes coses clares i altres potser un poc menys clares. És a dir, a qui li correspon cada cosa. No passa res. La qüestió no és crucificar o lapidar. La qüestió és dir com se pot solventar això. Un té que assumir les responsabilitats perquè políticament te toca assumir-les perquè eres el responsable, com es posem a treballar per a que això mai torni a poder ocórrer. I això seria un poc el que, en bona lògica, és a dir, en un pro-home o una pro-dona, hauria de ser el comportament habitual. Més coses. On buscar? De fet, no fa falta inventar moltes coses. Moltes estan ja inventades i venen funcionant des de fa temps. Ho dic jo perquè no creguen vostès que ara se trobem en la més absoluta de les sinòpies i tenim que dissenyar un sistema perquè resulta que ningú sabia res. No és de veres. Els sistemes estan dissenyats des de fa prou de temps. En la Comunitat Valenciana, com es dia, el sistema de alerta inmediata o temprana se dissenyava per la via digital de tocar en el walkie-talkie a partir de la riuada, la pantanada de l'any 82. Però, bueno, anem a deixar que això va anar evolucionant i que en l'any 2003 la Comunitat Valenciana, abans que la mitjana europea i que la pròpia Comissió Europea, ja tenia un Patricova. I aquest Patricova és el que s'agafa de referència d'alguna manera per a fer una directiva europea de l'any 2007 sobre inundacions, que obliga a que tots els municipis tinguin un mapa de risc en la seva cartografia i bla, bla, bla. I Espanya, perquè les directives són d'obligat compliment pels estats membres. I el que fa és transposar aquesta directiva a l'ordenament jurídic espanyol a través d'un Real Decret de l'any 2010, el Real Decret 903-2010. I això què fa? Segons ens diuen des de la directiva europea que n'hi ha que haver un reglament de domini públic hidràulic per a poder saber com se treballa en els territoris que estan al costat de les rieres, dels barrancs, dels rius, etc. Per què? Perquè els rius és domini públic hidràulic, per tant, pertany a la Confederació Hidrogràfica que corresponga. I la Confederació Hidrogràfica, quan els rius són de més d'una comunitat autònoma, com passa en el Xúquer, és una competència de caràcter estatal, depèn del Ministeri, del Comissariat de la Confederació i bla, bla, bla. Aleshores, qui fa els plans estos que diu el reglament de domini públic hidràulic obliga a tindre
Ja no estem parlant de planificació territorial urbanística, que potser la gent se pot pegar per interessos, per especulació i construccions i no sé què. Estem parlant de riscos hidrològics per part de geòlegs que no miren altra cosa, o d'hidràulics, que no miren altra cosa que la seguretat dels terrenys i de les persones i de les activitats que n'hi ha. I per això se fan, diguem, una sèrie de delimitacions d'àrees que són les àrees de risc potencial significatiu d'inundació. Y ahí aparecen conceptos como la zona inundable, zona de flujo preferente, nivel máximo de crecida, zona de servidumbre, zona de policía. Bueno, en fi, no fa falta ser un expert, però en aquest gràfic apareixen totes les denominacions. Tot allò que estiga dins del domini públic ho ha de gestionar la Confederació o l'autoritat hídrica hidràulica corresponent. Tot el que passe a altres àrees, les competències poden estar repartides, però al final, quan tu vas a ficar alguna cosa dins de la zona de policia, el que ho fica tindrà que tindre una declaració responsable per a poder acreditar que aquella hora té un perill molt gran i tal i qual. La idea és a dir, des del punt de vista d'aquest reglament de domini públic hidràulic, la idea és, jo, Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que he de fer un pla de gestió del risc, el que vaig a dir-te és on pots construir i on no. I hem de coordinar-se entre totes les administracions per a que tots es fiquem d'acord en complir una norma de la qual jo soc el responsable des del punt de vista hidràulic, però que tu eres el responsable des del punt de vista urbanístic. A què no saben el que passa? Però no s'ho imaginaran. Alcaldes anant a la Confederació a negociar que aquestes zones s'alteren per a poder construir. Que sorpresa! Bé, això no pareix molt acadèmic que ho diga, però no és més que la constatació empírica dels processos que ocorreixen en la realitat. Perquè, diguem que les relacions de governança entre les administracions sempre s'han de dirimir, si no n'hi ha acord, als tribunals. I això moltes vegades complica una gestió que se podria aplicar d'una forma potser més rajatablera. Con las cosas de comer y con la vida de las personas no se juega. Bueno, anem a veure si tot això que ha passat ens ajudarà a poder caminar en aquesta direcció. Però insistisc, no fa falta inventar la pólvora, ni inventar la roda, ni inventar la lluna. És on vaig. N'hi ha ja instruments, sistemes ja dissenyats que te permeten donar resposta a segons quines coses. Ja n'hi ha regulació, que és el que ens interessaria. Ja sabem com poder manejar-nos i les administracions ja saben com poder manejar-se, si volen. Ja saben fer-ho. Ja saben què pot fer-ho. Bé, continuem. Acceptarem que som tots molt sabuts i que sabem totes les normes i tots els instruments que disposem, urbanístics, territorials, hidrològics, i ara anem a ficar-nos tots a treballar a una per a poder trobar solucions. Quines solucions? I ahir entraríem anem a veure de quina manera podem solventar això per a que passi o deixi de passar. Primera idea o primer axioma. El risc zero no existeix. T'has d'acostumar, la vida es riesgo, querida. La vida es riesgo, per tant, tens que assolir que has de gestionar el risc. I has de preparar-te per afrontar això i tindre les solucions o les alternatives. Com podríem treballar en gestionar el futur que se va repetir? Perquè es va repetir. No sé quan, segurament, per desgràcia, serà més ràpid que l'última vegada que passa, perquè tot apunta que les condicions que hi ha, és com quan veus un partit de futbol i un equip està tirant sempre pilotes al palo. Alguna entrarà, no? Alguna entrarà. Doncs això és el que està passant, massa pilotes al poste. Alguna entrarà. Com poder protegir-nos? I ahir n'hi ha diferents punts de vista. En aquests moments, la gent que treballa en els criteris d'adaptació, és a dir, de previndre, anticipar-se als problemes, estan dient per què no se poden protegir fent servir el que s'anomena solucions basades en la natura. Que és un concepte un poc, si vostès volen, un poc raro, que per a nosaltres és molt estrany,
pareix que sigui importat. En realitat tot això fonamentalment ve de països que tenen un nivell tecnològic i d'investigació i d'enginyeria molt potent. Holanda, Països Baixos, és a dir, tenen el millor sistema enginyeril de defensa de l'entrada de les inundacions per mar, que és el sistema Delta, perquè són Països Baixos. Significa que el 30% del territori està baix al nivell del mar. Saben perfectament que encara que són els millors del món mundial en això, no van a poder lluitar si se donen les condicions de que puja el nivell del mar, puja l'afluència o el drenatge del riu i per tant acabaran inundant-ho, tenen que treballar en altre tipus de gestió. I a partir d'ahí es comencen a treballar en un concepte nou que és el de solucions basades en la naturaleza, que consisteix bàsicament en tornar-li a la natura el que és seu i tu ocupar-lo convivint en ella d'una forma respectuosa, però sempre cedint el pas quan te'l demana. Bàsicament seria això. Jo estic ací mentre que tu no vingues. Quan tu ves jo m'aparte i quan em vaig es torna a entrar. Solucions basades en la naturaleza. Exemples: restauració fluvial, retenció natural de l'aigua en les voreres, és a dir, perquè la majoria de lo que són les riberes, les motes o els boscs de ribera han desaparegut. N'hi hauria que recuperar-los perquè, entre altres coses, l'ombra mata la canya, que és una espècie invasora i que després complica la vida a tot bicho viviente que han arribat a les zones de baix. És a dir, n'hi ha una invasió de canya pràcticament per tot arreu. Se podria reivindicar una restauració fluvial en boscos de ribera tradicionals que fan ombra i que d'esta manera potser eliminarien la canya com a espècie invasora i de la mateixa manera podria fixar erosió, xuplar l'aigua, retindre-la un poc, que es tardaran a escórrer, que no seguirà tot, aquí te pillo, aquí te mato, sinó que li donarà un cert temps, una certa cadència d'infiltració, de drenatge, d'afluència al llit del riu. Me siguen? És a dir, és tornar a tractar de fer el sistema de drenatge natural quan la vegetació aprofitava d'esponja per a tractar de minimitzar la velocitat d'escorrentia, reduint així el risc d'inundació. Que això no és prou, segurament no serà prou. Bones tardes. Segurament no serà prou, però és una qüestió que cal considerar i segurament serà necessari incorporar. Tot això entroncaria en un concepte molt interessant que Maria José coneix molt bé i que fa temps la redactora del ple especial, perquè a més me consta que estan treballant i visitant determinats espais de bones pràctiques sobre infraestructura verda. Al remat el que se vol fer és incorporar-ho al sistema de gestió de l'espai urbà de molt diverses maneres, perquè la infraestructura urbana inicialment tenia un caràcter natural de la red Natura 2000 de la Directiva Hàbitat de l'any 2000. No vull complicar-nos molt la vida, però fonamentalment era per a protegir fauna salvatge i evitar el creixement i la transformació artificial del sòl. A dia d'avui aquest concepte ha canviat, perquè la infraestructura verda no sols se refereix als espais naturals protegits, d'una o altra manera, l'ICS, CEPAS o el que siga, sinó que també incorpora espais oberts com poden ser zones rurals o productives, o camins rurals, o jardins, o espais, o setos, o línies verdes, o el que sigui. És a dir, tot allò que permetís que una certa connectivitat verda arreu del territori, independentment de la qualificació d'usos que tinga. Urbà, no urbà, o protegit, rural o protegit. La segona qüestió serien les obres estructurals tradicionals. Fan falta? Ja saben vostès que en aquest moment hi ha determinats col·lectius, sobretot enginyerils d'obra, de caminos, canales i puertos, que el que estan demanant és que n'hi ha que recuperar l'hormigoneo a tutiplén. És l'elecció del president del Col·legi Professional d'Enginyers a nivell d'Espanya està motivat per això. És necessari fer aquest tipus d'obres? Segurament algunes sí, és a dir, empreses de laminació en determinats llocs, restauració fluvial, integració paisatgística, diguem, dissimulada, com si foren espais naturals. Tot això hi ha empreses que se dediquen a fer-ho,
però per si mateixa és possible crear algunes infraestructures, és possible crear preses que ens protegisquen de les inundacions? Si uno mira on hi ha possibilitat de tancada, i podem construir una presa com la de Tous o la de Forat a Travegà? No. Encara que la pogueren construir, seria suficient per a poder evitar els perills? Si uno mira Forata, la resposta torna a ser que no. Per tant, al final, la qüestió és veure de quina manera podrien combinar determinades alternatives que poden ser des de l'obra dura a les solucions basades en la naturalesa i, per altra banda, també reubicar determinades ubicacions allà on no és raonable tindre-les o canviar els usos, les mobilitats, les infraestructures. Me diuen, és que, clar, n'hi ha que fer forats en la carretera Ruiz i Comés. Perquè mos té encaixonats? Doncs clar que sí, però no sols això, és que això ja passava en l'arribada del 82 en la carretera i en la via de tren que passa per Sollana i per Sueca en direcció a Cullera. És a dir, era una barrera que el que fa és que l'aigua regolfe, puja de nivell, i totes aquestes coses ja estan més o menys sabudes. Concretant, què mirar i quines solucions? Vaig avançant de forma ràpida. Abans, prevenció disminuint l'exposició. Entre mitigar i adaptar, millor adaptar, que significa fer les coses d'una altra manera tenint en compte les condicions de canvi climàtic i de riscos accelerats, perquè el risc és una funció polinòmica entre el que és el perill, que augmenta el canvi climàtic per les pluges torrencials i les sequeres i altres coses, el que seria l'exposició, col·locar coses en llocs que no deus i que per tant tenen risc de poder ser trencades, i en acabant estant la vulnerabilitat. Qui entén de vulnerabilitat? Pensem vostès en Japó o en els Països Baixos. Són els que menys vulnerabilitat tenen independentment que l'amenaça siga major. És a dir, tenint una amenaça molt gran, perquè tenen moltes inundacions i molts terratrèmols, el risc en aquests països és menor perquè la vulnerabilitat es redueix en base tecnològica. Però també tenen una qüestió molt clara, i és que ells traten de reduir l'exposició al màxim. Japó lleva 200.000 persones d'una badia per traslladar-les metres més amunt, deixant on estava abans les indústries, però la gent la pujaren uns metres cap amunt. Clar, així en Espanya o en València, on pots tu reubicar 200 o 20.000 persones? En fi, el Clariano en Ontinyent pots fer una reubicació, o en Xile pots reubicar, però diguem que no és una solució que permeta treballar a gran escala. Per tant, és que fer una acupuntura de mesures o d'activitats diferents. Però entre mitigar i adaptar, sempre, de cara als nous desenvolupaments urbanístics i infraestructurals, adaptació. I en el que ja n'hi ha, mitigar, per a reduir vulnerabilitat en base a les tecnologies que corresponguin. Això abans. I durant, resposta ràpida dels sistemes d'alerta a la població i aplicar plans d'emergència i evacuació, que ja estan fets, ja existeixen. No n'hi ha molta coordinació entre els plans de protecció civil i els plans urbanístics, però ja s'ha dissenyat una nova figura per a coordinar les dues coses, per a dissenyar rutes d'evacuació, per a dissenyar refugis de catàstrofe, etc. Tampoc és una cosa nova. També s'està treballant, ja tenim algun instrument de planificació conjunt que va treballar en aquesta direcció. I després, la recuperació. És a dir, ficar-se, arrencar-se i es començar a pensar què és el que volem fer. Me vaig a evitar els comentaris perquè segurament vostès comentaran després el que els parega. Però també, després de l'experiència que hem viscut, és necessària, com dia a l'inici de la xerrada quan presentava en part, una estratègia de comunicació sobre el risc d'inundació, és a dir, una territorialització, que la gent entenga el lloc on viu. I això se pot interpretar de moltes maneres. Entre altres, que quan vagis a comprar una casa, el senyor notari vaig al registre i diga, igual que sap que si està embargat o no, i sap si l'eficiència energètica és A o B o JB, també podria saber si realment està en zona inundable o no. Perquè això, lògicament, afecta el preu de venda i compra. I això, lògicament, també invita o desincentiva a que la gent construïsca en determinats llocs que saben que el preu és menor. En els Estats Units, que allò és un poc més lliure, els que paguen la festa són les assegurances. I les assegurances ja no t'asseguren determinades coses en determinats llocs.
se acabó la fiesta. No se pot dir això perquè crec que té connotacions. Més en concret, no ocupar ni alterar la franja de 100 anys el període de torn i unes intensitats de 150 litres per hora. Això és el que s'ha dit, se disca, perquè alguns companys com Jorge Ocina està proposant este nou indicador. No sols importa el període de retorn, sinó la intensitat de precipitació màxima que provocarà una escorrentia, diguem, molt virulenta. Deixar fora tot tipus d'infraestructures bàsiques o estratègiques de les àrees d'inundació. Què passa en un hospital? Què passa en l'atenció de l'alimentació i manteniment, cura, salut? Tens que buscar algunes alternatives que no siguin inundables, perquè les alcaldesses i els alcaldes de l'Horta Sud, Paiporta, Aldaia, Picanya, Catarroja, s'han vist obligats a recórrer a determinades ajudes d'algunes instal·lacions que no s'havien inundat perquè les seues instal·lacions estaven completament utilitzades. No tenien capacitat d'actuació ni de gestió. Això és un altre concepte interessant que n'hi ha que recordar. Promoure sòl permeable, potenciar la reubicació en àmbits més segurs fugint de la primera línia de barrancs i rieres. Com és possible que tinguem com es diu això? Residències, col·legis. Com és possible que puguem permetre'ns el luxe de deixar a les persones grans i als xiquets, que com saben són perfectament autònoms i que són molt listos i que en qualsevol emergència ells sols s'apanyen, com és possible que se pugui permetre l'edificabilitat en determinades zones de tipus d'infraestructures? Podem entendre que el sol és més barat, no? I que n'hi ha que construir-lo ràpid i que ficar diners la conselleria i que el municipi decideix el lloc on tenen que ficar-lo, no? Però, bueno, vull dir que pensem un poc, no? Promoure sòl permeable urbà. Què significa això? Alçar-ho tot i llevar tot el que n'hi ha? No, però n'hi ha materials de construcció, determinades baldoses que combinen la part més dura en maceteros o en terra que permet la infiltració. És a dir, tot això ja n'hi ha materials de construcció que estan permetent deixar la incorporació. Tenim un Institut Valencià de Materials de Construcció que pot treballar en aquesta direcció. Jardins. N'hi ha que promoure la capacitat de la infraestructura verda dins de les pròpies ciutats, o bé també en espais agrícoles, perquè el remat, així nosaltres ja ho coneguem, quan ha vingut una ploguda o quan hi ha cau un toll d'aigua, tu vas per el carrer i t'assomes des de dalt de casa, de la finestra, i veus els camps espès en guaret, i allò que és un solar que no està edificat està ple d'aigua, no? Vull dir, per nosaltres això no és estrany, per tant, així en castellà no suposaria massa problema. En altres llocs que no estan molt acostumats, igual sí, però així jo crec que seria una qüestió interessant jugar en el manteniment d'aquests espais de dissipació, d'acumulació de l'aigua quan això es produeix. Preveure espais, per tant, permetint de guardar l'aigua fins a poder evacuar, perquè si no podem evacuar, ja sabem vostès, allà enfront de casa, en el que era l'antiga sequia de Patot, que era l'únic fondó que no escorria, vingui una bomba diverses vegades i trague l'aigua, no? Però el normal és que tu t'esperes, baix el nivell freàtic, encara que tots els llauraus que tenen l'hort van, desgoten o trauen, o diguem, desportillen perquè l'aigua que entra per dalt baixa baix i quan baixa el nivell freàtic escorre en la regadora o en el rec i se'n va, no? Són sistemes prou habituals, que teòricament no són novedosos, així per a nosaltres, però que la gent que treballa en la construcció i l'enginyeria d'aquests sistemes està tractant de treballar en aquesta direcció. Per suposat, en fi, el tema dels claveguerams, en fi, tota la gestió de l'evacuació subterrània, la canalització, etc. No pareix que canalitzar siga un bon remei. Construir més canals, i sobretot de tipus vertical, cement, sense vegetació, etc., l'únic que fa és incrementar el perill per allà on passa i per on té que abocar. Amb la qual cosa, en lloc de concentrar el perill en un lloc, el que n'hi ha que fer és tractar de repartir-lo i dissipar-lo perquè baixes el nivell per baix del 0,7 i baixes la velocitat d'escorrentia per davall del metre per segon, del metre cúbic per segon. De tal manera que això ho converteix en menys riscós.
canalitzar solament per a protegir àmbits ja construïts inundables que te tens que menjar, és a dir, que no pots canviar-los. En aquest lloc, lògicament sí, n'hi ha que assegurar-se una sèrie de sistemes d'enginyeria o de materials o de dissenys que puguen evitar el perill. No és qüestió de no per no, és a dir, allà on sigui possible evitar-ho, allà on sigui imprescindible, aplicar-se en tot el rigor. No estrangular amb les infraestructures i amb les noves construccions, que és el que hem fet fins ara. Carretera Ruiz i Comés, avenida Ruiz i Comés, no? Però la pista a l'AV30, la pista de Silla, i aquest regal envenenat que ens traien des de, no sé d'on eixia, des de Massana Sacari fins al port, no? Que és el que també significava encapsular més encara en una altra via, no? És a dir, al final el que estàs quedant és una espècie de fondó, estàs rodejat d'una sèrie de barreres que estan per nivell de dalt de la isoipsa o de la corba de nivell on tu tens la casa, i clar, quan ve una aigua i troba aquestes barreres, el que fa és començar a omplir-se la piscina i tu estàs dins de la piscina. Això és la qüestió. Dissenyar els plans d'evacuació i refugi, limitar aparcaments dels cotxes en la via pública en determinades zones i o moments. Gran part dels problemes de rebentar els ponts dels barrancs no ha sigut per les canyes, ha sigut per la xatarra. El cotxe flota, se pega, tal, i al final són com grans pots de Coca-Cola en motors, en refrigerant, en olis que contaminen, etc. I se van pressionant tots dins d'un pont fins que arriba un moment que el pont no pot més i rebenta. Gran part de la destrucció d'infraestructures o de ponts ha vingut motivat per aquest factor i no tant per la canya, que pareix que siga. Crec que, en fi, tot ajuda és plàstics, en fi, jo què sé. Vostès hauran vist quan passen per la pista de Silla totes les plantes de depuració dels materials i residus de la terra, és a dir, la quantitat de basura que du afegida, els fangs, etc. Això és processar metres cúbics i metres cúbics de terra que abans, quan no hi havia aquest tipus de contaminacions, abonaven la terra, però és que ara, a dia d'avui, estàs que rentar i estàs que depurar, perquè és que si no, estàs contaminant els llocs on vas a produir. Per tant, és un altre problema addicional. Hauríem de veure molt bé exactament on podem localitzar determinats elements contaminants o de perill. Ja sé que això dels cotxes a tots ens agrada aparcar a la porta de casa o dins de casa. Jo mateixa, quan dic que al pare, me toca pegar la volta que si n'hi ha aquí al parc. Però hem d'acostumar-se a que els cotxes segurament no fa falta agafar el cotxe ni aparcar-lo per anar a comprar el pa, per anar a sopar o anar a comprar tabaco. Ja sé que això és fàcil de dir, però és algo cultural que hauríem de començar a replantejar-nos i deixar-los en llocs, en determinats llocs que realment no siguin perillosos. No sols per als vianants o per a la via pública, sinó fins i tot per a la vida de les persones, perquè moltes persones han vingut a salvar els cotxes i al final no han salvat ni el cotxe ni a d'ells. Totes aquestes qüestions n'hi ha que tindre-les en compte. Limitar, per tant, els aparcaments en determinades zones i o moments. Bàsicament el que se recomana és que es fiquem sempre per damunt del nivell de sotern, és a dir, les plantes baixes o en llocs elevats. Revisar el disseny urbà, la tipologia edificatòria i els materials de construcció, és a dir, hem de continuar visquent en les ciutats, tenim carrers, tenim pisos, tenim cases, hem d'ajustar-los a la nova realitat i ja n'hi ha, diguem, prou sabidoria per part dels dissenyadors, és a dir, els dissenyadors urbans són els arquitectes, els que dissenyen també la ciutat, els urbanistes, i els materials de construcció, tots de l'Institut de l'Edificació i els enginyers de materials, i tot això integrat dins d'aquest context superior territorial que treballen geògrafs, ambientòlegs i altra gent. Plantes baixes lliures, sòcols i plataformes elevades. És comú, així que Castelló Liberal, encara n'hi ha algunes cases que la casa està per davall del nivell del carrer, però l'habitual és que quan entres puges al banquet. Tradicionalment ha sigut pujar un poc, perquè
sigui, un pam d'aigua que no tindrà en casa, o si no, ficar unes guies, col·locar allí una espècie de comporta i que no entre dins de casa i que passi el més ràpidament possible. Bueno, tampoc és massa novedós per a nosaltres, però gent que no té inundacions, com s'ha passat en el sector com en altres parts d'Espanya, sí que estan, diguem, assajant, tratant d'emular part del que nosaltres havíem fet. Clau, tindre un bon pla de barri actualitzat i adaptat a les noves necessitats. Tot això que estem parlant s'ha de ficar d'alguna manera negre sobre blanc i s'ha de constituir en un element de referència que tot el món pugui defensar i estar d'acord. I entendre que això no és que a algú se li ha anat com se diuen els xavals, se te ha ido la olla, no? No es que t'ha entrat la mania, es que eres muy friki de esto. No, así no se trata de que se me ha ido la olla, ni soy ni friki, ni tengo muchas ganas de mandar. Lo que necesito es acordar un document en el qual poder obtindre les millors solucions per part del que a la població li convida. Bàsicament això és un pla, almenys en les cultures planificadores més avançades, que els comentava en la part així al nord-oest d'Europa, més germànics, la veritat és que consisteix en això. Consisteix bàsicament en això. I acaba, que ja tindran ganes. Qui ho ha de fer? Qui ho ha de fer? Pensar i mirar de posar ordre, però clar, jo soles no puc, que jo penso que vaig a fer en ma casa, que vaig a fer en el tram del carrer, que ara se diu una part del carrer es diu d'una manera, l'altra part del carrer es diu d'una altra, passe la carretera del Pi i estic en un barri i es passe... No és una qüestió d'anar cada uno con su casa, cada loco con su tema, sinó tratar de buscar una concepció sistèmica de territori perquè la dinàmica natural dels correnties, de fluxes, d'impactes, no entén de si esta casa o la meua i no entén de si estic en la part històrica o en la part nova o en castellà o en el liberal. Hem de tindre una visió un poquet més de conjunt. Posar en ordre les distintes escales des del nivell de barri o de pedania, però també, que és el pla especial, que és el pla especial ajustat a un territori concret, que és el que s'està redactant, però també en un context més ample de ciutat i de comarca. Avui este matí connectat en una subdirectora general del Ministeri d'Agenda Urbana i me deia que València anaven a, crec que me deia, uns 10.000 milions d'euros per a promoure plans de recuperació que pogueren demanar les mancomunitats, és a dir, agrupacions de... Les ajudes pots demanar-les per la via general o per la via específica. En el cas de València, com València sols té aquestes barriades, ho ha demanat per la via general, però n'hi ha altres ajuntaments de la part sud que podrien acollir-se. És a dir, que sí que n'hi ha possibilitat de poder comptar en ajudes per a poder plantejar plans, instruments que tracten de donar solució a algunes de les qüestions que tenim plantejades a dia d'avui. Segon qüestió, la comarca i per suposar més enllà de la comarca que podria ser la província o el país o el que sigui, és dir, al final si te fan una carretera o te fan un pantà o te fiquen una infraestructura o te fiquen un Ikea o te fiquen un Carrefour o te fiquen un aeroport, doncs, clar, tot això te va afectar d'una manera o altra, no? Per tant, hem de saber quan dissenyem els nostres plans on estàs, si estàs prop de l'Albufera, si estàs prop del Pinedo, si estàs prop de la platja, si estàs prop de la pista de Silla, si així baix estava el brollador o el que serien les fonts, o diguem que has començat a acabar i en mig metro ja tens aigua per damunt del cap, en fi, aquestes coses. Hem de saber on estem per a poder actuar sobre això. Segon qüestió, això pareixeria innecessari dir-ho, però fer cas als tècnics. Els tècnics, almenys quan jo començava i era xicotet i es mirava amb certa admiració, els tècnics busquen sempre la veritat. En realitat, les persones que treballen en el món científic i tenen el seu qüestió ja assentat, no tenen que mentir si no volen, no ho necessiten.
Per tant, hi ha tècnics molt respectuosos, gent ja molt consolidada en els centres d'investigació científics, en l'acadèmia, etc., que segurament tenen una sabidoria, perquè clar, es paguen per això treballant durant tota la seva vida, com es deia al principi. Per tonto que sigues, treballant tot el dia, tots els dies sobre el mateix o sobre el que estàs treballant, segur que aprens alguna cosa. I segurament si te'n vas als congressos, intercanvies, valides la teva informació, escoltes uns i els altres, fes la rèplica, vas evolucionant. En això consisteix el saber científic, la constatació de les hipòtesis i de la informació. Com és possible que a dia d'avui una persona que té una responsabilitat política no puga fer-li cas de forma immediata a un tècnic ja, o de conèixer exactament que té un equip de tècnics al seu abast? No sé si entenen la gravetat de l'assumpte. Sí. No ja per les conseqüències, sinó per el fet de la interpretació de la relació entre el món del saber. Lo important que és la gent, o som la gent que treballem en la generació d'evidència de coneixement. Te pot agradar més o menys, però bueno, jo així no estic, com li diria, així no és una qüestió de que me caigues bé o mal. Així és una qüestió de si tens raó o no sobre el problema que jo vull dilucidar. És dir, no és nada personal, són negocios. El problema és este, lo que n'hi ha sobre meterse és això, eres el millor tècnic en això, me dona igual de si eres d'unos o d'altres, però crec que el respecte que té tota la comunitat acadèmica i científica és que estos equips de persones són els que tenen. Això seria una qüestió important que tractava de descriure d'una forma un poc més teòrica sobre com se resolen els problemes. La ciència, diguem, tradicional sol manejar-se en esta part del diagrama de dispersió. La incertesa és baixa i diguem que el nivell de decisió també. És a dir, el problema apareix quan tenim problemes que es diuen de caràcter desestructurat. És a dir, quan hi ha diverses solucions possibles i n'hi ha que prendre una decisió que és la més vàlida o la que acorda o que beneficia més a cada situació, en cada context i al grup de persones que la pateixen. Aleshores, ahí ja entra una dinàmica que no és tan científica pura com el tema de com poder negociar, fer transaction, com poder negociar les solucions més eficients, que potser tècnicament no són les més adequades, però que des del punt de vista de la seva viabilitat són les més possibles. Per posar-nos un exemple. Això de la xarxa elèctrica, l'apagón, tal... Segurament actualitzar la xarxa elèctrica significaria invertir tot el PIB espanyol d'un any. I el l'endemà podria passar exactament el mateix. En Estats Units, en Regne Unit, en Islàndia, en qualsevol part del món, aquestes coses passen. Tampoc fa falta... Ja sé que l'ambient està un poquet envenenat en aquest país, però n'hi hauria que pensar en que realment què ens convé. Segurament el que convé és solventar el problema pronte, tractar de restablir el servei i començar a solucionar les coses de la forma que no tornen a passar. Però és possible que això torni a passar? Doncs sí, als Estats Units i en altres països pot passar sovint, en el Regne Unit, en fi, i aparentment són, diguem, països tecnològicament molt avançats, però bueno, en això vull dir que n'hi ha que ser lo suficientment intel·ligent, format i pragmàtic per a poder trobar solucions de lo més adequades possibles. I esta, si no recordo mal, és l'última. Per a poder caminar en aquesta direcció de solucions pragmàtiques, des del punt de vista teòric, treballem alguns en la idea de juntar les comunitats epistèmiques, que són les que tenen el coneixement científic, amb les comunitats de pràctica, que són les persones que tenen el coneixement més pràctic, que no és tan teòric com més de resolució sobre el terreny. I això incorpora també algunes persones de la ciutadania, líders d'opinió o senzillament persones que saben molt bé el territori que ja tenia el problema que hi ha que solventar. Per ahí s'està caminant en els últims anys. Per què? Perquè això permet apuntalar la innovació social, que significa canviar les ments
va deixar de pensar d'una determinada forma que no és la més productiva ni la més convenient per a solventar els problemes que tenim i canviar o caminar cap a una altra que tinga uns valors una mica diferents i noves narratives. Tot això els antropòlegs ho treballen prou bé. És a dir, a dia d'avui, per a exemplificar-los el que vull dir, segurament abans la gent fumava en qualsevol puesto. Quan diguem no se pot fumar, segurament la gent se la pujava a la figuereta. A dia d'avui, no fumar ja no és massa problema. No pots passar de 130 o 120. Quan se tragueren allò era, en fi, una hecatombe. O t'has de posar el cinturó de seguretat. Ui, que desastre. A dia d'avui, entenem el que vull dir-los. És a dir, n'hi ha determinats canvis socials que estan pensats per a poder millorar determinades qüestions que ens fan la vida potser més complicada o no, però tenen una seguretat que redueix els efectes que volíem perseguir. És a dir, reduir la taxa de mortalitat, de càncer de pulmó o d'accidents de trànsit o del que fos. Entre aquests valors i narratives hauria d'estar, i era el que crec que comentaves de Pepe Galdà, reterritorialitzar-nos. És a dir, cada volta crec que coneguem menys el lloc en el que visquem. Això en un poble no passa. En un barri, segons les persones, tampoc passa tant, però en les ciutats grans sí que passa. I en les noves generacions, en qualsevol lloc, passa més. Aleshores sí que és important transmetre aquesta cultura als xavals o als xicons i a les xicones per a saber exactament el lloc en el que viuen, quines característiques tenen i a què s'enfronten quan ixen al carrer. Jo recorde quan acabàvem del col·le, anàvem a casa o a ca l'abuela, agarràvem les bicicletes i si feia bon oratge, te n'anaves per les carreteres estes que duen allà a Valtrosa, te n'apujaves en direcció al Sequiol de Fabià, tornaves en direcció al Tremolar i apujaves a Pinedo, anaves als Garitos i als Merenderos, tornaves... Clar, tota aquesta imatge que tenies, o sabies que al costat de com era, crec que era la Garbança, allí n'hi havia una espècie de brollador o de zona humida on trobaves de tot. Paspatos de l'abuela, parotets, cullerots, samarucs, martins pescadors, tot allò on està. Els que viuen ara no ho saben, però alguns dels que nasquerem així sí que ho recordem. És a dir, seria possible revertir o culturitzar o recuperar aquesta territorialització per a la gent nova? Pregunte, a mi personalment m'agradaria, segurament és que ja m'estic fent major, ja m'entra la morrinya, però crec que tenien una sèrie de valors que ara no tenim. Per tant, reterritorialitzar-nos, saber i no oblidar on vivim per saber conviure d'una forma, en aquest cas, adaptativa al risc. N'hi ha que entendre que la sèquia passava per algun puesto, que les inundacions venen per altre, que la maror ve de no sé què, en fi, que els vents venen d'ací o d'allà, que el pedrís ve d'ací o granissat, i totes aquestes qüestions que segurament els llauradors de la zona entendrien perfectament. I finalment, i això és una reivindicació també del paper que juga una associació com la que m'ha invitat a estar avui així, empoderar-se la població del lloc a través d'assemblees ciutadanes i participació pública en els processos d'elaboració, aprovació i seguiments dels plans d'ordenació territorial i urbana. Les coses se fan d'una forma... Els plans d'ordenació urbana sempre són normatius, s'aproven i se publiquen en el diari oficial. Abans eren tecnocràtics. Des de fa algun temps, bàsicament des de la Directiva Europea d'Avaluació Ambiental Estratègica del 2001, cada pla que té impacte sobre el territori o el medi ambient està obligat a formalitzar una sèrie de plans de participació pública al procés d'avaluació ambiental estratègica prèvia a l'aprovació definitiva. Bueno, això és un rotllete, però el nivell procedimental és este. I en aquest procediment és obligat que la gent participi. Vostès no diran, bueno, doncs ja, en fi, és que ens tenim controlats. Miren,
Un pla de participació pública són 30 entrevistes penjades en una web, i no tindrà al·legacions en 15 dies, per exemple. Sin embargo, la gent pot tindre una participació molt més poderosa per empoderar-se i participar en el disseny del pla. I això cada volta és més freqüent en el nostre país i és freqüent en el tema de castellà, suposo que d'una forma més o menys recent i motivada per algun atemptat que en algun moment se patia i la gent se reivindicava per a que el que volien fer no passara. Però és un procés que cada volta és més comú en les nostres cultures. Jo recordo molt bé, quan jo explicava aquestes coses fa uns 10 anys als meus estudiants, me miraven en cara de creus. Este tio està dient, això és impossible que pugui passar. Clar, conforme ells són jovens i ho volen tot immediat i no se creuen res del que es contes, però conforme eres més gran, que te queda menys temps, tens menys pressa i eres capaç de veure com aquests processos avancen de vegades més ràpid del que pareix. I crec que la participació pública és un element fonamental. Jo crec que tots els processos de participació que heu fet així en el pla, com altres, per altres qüestions, jo crec que és una qüestió que n'hi ha que reivindicar, n'hi ha que practicar i n'hi ha que impulsar. I per acabar, crec que totes aquestes qüestions que estava comentant he pogut donar una mirada molt per damunt, perquè no volia entrar a analitzar ni ficar-me dins de l'anàlisi dels continguts del pla. A Maria José la conec des de fa algun temps perquè va estudiar el màster en què jo participava de professor i, en fi, encara que és una persona amb un bagatge més que suficient per a caminar per si sola, compartim determinats criteris i crec que segurament, per lo que he vist, part de tot el que us estic comentant segurament ha estat incorporat d'una manera o altra de forma prou sensata de lo poc que he vist. Però de lo que he vist i de lo que puc conèixer de les activitats desenvolupades sembla que podria ser una bona manera de poder caminar, a veure quina és la possibilitat de poder tirar endavant aquestes qüestions. Molt bé, doncs això és la meva intervenció, que no sé si serà l'esperat o no, si estaran d'acord o no. Ara és el moment que me critiquen i me fiquen a caure del burro, no?